Després de la Segona Guerra Mundial, un grup de nens polonesos robats pels alemanys va venir a viure a Barcelona. Aquesta història va passar aquí. Estem al Passeig Mare de Déu del Coll, a l'antiga Casa Marsans, i aquí és on van estar els nens robats polonesos. Durant la Segona Guerra Mundial es va fer un projecte que va ser dur a terme pel Himmler, que es tractava de millorar la raça ària. Buscaven un perfil de nens rossos, amb ulls blaus. Van anar a Polònia, Silènia concretament, perquè Silènia consideraven que era un territori alemany. Llavors van anar a segrestar aquests nens de les seves cases, molts dels pares els van matar, les mares les van portar a uns centres, eren els centres de la Font de la Vida, que és on feien aquest tipus d'experimentacions. Quan van entrar els aliats, van trobar amb aquests nanos, bueno, de nanos hi havia 200.000 aproximadament, i van trobar uns 30.000. Els van portar a un camp de refugiats a Salzburg, a Àustria. I va ser des d'allà que van començar a esbrinar a veure què farien amb aquests nanos, on els portarien, pensant en diferents països. Espanya, la veritat és que ho va agafar, els hi va encaixar, no?, aquest tema, per rentar una mica, doncs, la seva imatge. Les precursores d'això van ser la dona del cònsol de Polònia, la senyora Rodón, i la Wanda Morwiczek-Tozer, que van ser les que d'alguna manera, com estaven involucrades amb el tema de la Creu Roja. De fet, l'estada, en primer moment van pensar que fos una estada de vacances. No van pensar mai que l'estada seria tan llarga i que més o menys s'ho podien permetre perquè l'educació la portaria a terme al govern polonès. Els educadors es van portar de Polònia, que eren també refugiats, i van venir des de Gènova amb el vaixell JJ Sister i van venir de l'ordre de 50 o 60. El consolat d'aquí va pensar en un primer lloc, que era el carrer Azucena, però van pensar que tenien que separar perquè tenien nens i nenes. Amb aquesta casa, que també havia estat de l'auxili social, cedida per la família Marsans, van portar a les nenes. Aquí es van instal·lar també els educadors. Es va declarar com a escola oficial polonesa. En aquests moments ens trobem amb aquesta estança, que era la capella. Som a la primera planta de la casa i aquí, doncs, eren les habitacions dels nens. Les dues primeres setmanes ja es van trobar algunes famílies que es van reclamar i alguns nanos ja van marxar cap a Polònia de nou. Anava canviant la quantitat de nens. De fet, van venir tres expedicions. Anaven portant nens, però hi havia altres que marxaven. Que de fet, la mitja era amb 150, que al final ja van quedar només 8. Van venir amb unes edats de 2 a 16 anys. Van estar 10 anys, si comptem, els últims que van marxar. Aquests nanos, a més d'estudiar aquí, aquí feien la primària, van aprendre la llengua espanyola, van aprendre la llengua polonesa, perquè aquests nanos van venir totalment germanitzats. Es van tenir que educar de nou amb el sentit de la llengua, de la seva identitat, de les seves costums. Quan ja es van fer més adolescents, el que van fer va ser matricular-los a l'escola del treball, a l'escola de la dona, a l'escola Massana també van estar. Tot això significaven molts diners i es va tenir que fer una feina, que tota aquesta feina la va fer la Wanda Morwiczek, de posar-se en contacte amb tots aquests directors d'aquestes escoles perquè les matrícules els hi fessin més econòmiques, perquè algú els hi fes de franc. Els hi van procurar també contractes d'aprenentatge i van començar a treballar. La senyora Wanda Tozer va pensar que no era el millor lloc per quedar-s'hi. Concretament es va quedar un o dos per aquí, per Barcelona. Però el gran gruix va anar a parar a Buffalo, als Estats Units, perquè era on hi havia una colònia polonesa. Els últims nens de Barcelona, doncs, van marxar l'any 56 en contra de la seva voluntat, perquè ells de fet ja s'havien fet molt, sempre deien la Villa de Vallcarca. Doncs bé, aquí trobem la placa commemorativa dels fets que van succeir aquí. L'estada aquí de 10 anys se'ls va suposar
que aquí doncs, tinguessin una formació, van sortir amb idiomes, van sortir amb una preparació laboral i això els va comportar que tinguessin un futur que d'altra manera no sé si ho haguessin tingut.